em va recórrer tot el meu cos. Sabeu què és història? Sabeu què és un fet històric a Sabadell, el que una dona ostenti el càrrec d'alcaldessa? És història! Sabadellencs meus, és història això! És història que una dona exerci la continuïtat. Per tant, jo la vull felicitar públicament i desitjar-li un fructífer mandat que demostri que la necessitat de les dones, el feminisme, el bon comú, la comprensió, el diàleg, la justícia, el progrés i la solució als problemes de la nostra ciutat. Felicitats, alcaldessa. Dit això, els que no ho coneixeu, soc Mirna La Cambra, nascuda a Sabadell, filla de treballadors de Sabadell. Bàsicament he estat cantant d'òpera, amb una carrera força llarga, d'entre uns 25 o 30 anys, en teatres d'òpera de tota Europa i Amèrica. Fa 37 anys, un dia, estava a l'hotel perquè m'estava esperant per anar al teatre per cantar una òpera. Em va venir una idea amb una força impressionant, com si fos un llamp. I per què no fem òpera nosaltres també a Sabadell amb el Teatre de la Faràndula? I dit i fet. I tots els estats d'Europa, les ciutats, tant si són grans, petites o mitjanes, tenen un teatre on s'hi representa òpera tot l'any. I per què el nostre país no és així? Amb aquesta idea vaig començar a posar fil a l'agulla. Ho vaig parlar amb el meu marit, després amb els nostres amics i coneguts, i els hi preguntàvem si els agradaria tenir una temporada d'òpera a Sabadell. Alguns es van entusiasmar, ens van dir que ja en tenien al Liceu, i jo els deia que també hi havia un club de futbol a Barcelona, que era el Barça, i que també tenia un club de futbol aquí a Sabadell, que tenia un gran espai. Finalment, entre tots, l'any 1982, vam crear l'associació Amics de l'Òpera de Sabadell, que és un bàsic en les nostres representacions. Però això només va ser el començament d'un seguit d'esdeveniments molt significatius. El 1987 vam fer néixer l'Orquestra Simfònica del Vallès. Fins aleshores havíem comptat amb l'Orquestra del Liceu per les nostres festivals. Poc després, el 1989, amb el suport de la Conselleria de Cultura de la Generalitat de Catalunya, vam engegar la idea de portar l'òpera a altres poblacions. I així és com va néixer també el gran projecte cultural Òpera a Catalunya. El 1986 i el 94 vàrem crear un concurs. Aquest concurs el vam derivar a ser concurs Mirna La Cambra, i a més va ser finalment l'Escola d'Òpera de Sabadell, el qual es desenvolupà en un període de 2 mesos començant una representació. Fem una representació gratuïta a tots els estudiants dels instituts, escoles, adults i escoles de música de Sabadell i comarca. He volgut explicar una mica la nostra, no he acabat,
ràpid. He volgut explicar una mica la nostra trajectòria, perquè heu de saber que Sabadell és l'única ciutat a l'estat on podem dir, on estem fent òpera aquí a Sabadell. Però també la Sabadell i anem en gira fent el circuit d'òpera a Catalunya. Aquest és un projecte cultural molt important, no solament per Catalunya, sinó també per la resta de l'Estat, que projecta la nostra ciutat al mateix nivell i dimensió de la que avui dia en gaudeixen, per exemple, el Club Natació i el Club de Futbol. Com veieu, els sabadellencs som una gent fantàstica, emprenedors, tossuts, treballadors. I és que no totes les ciutats tenen una vida cultural com la nostra. Una temporada d'òpera, una orquestra simfònica, totes dues en temporades estables. Em sembla de mala educació. Estem creant una nova fundació que tindrà per nom Fundació Òpera Catalunya. Però ens falta una peça clau, adaptada a les necessitats del segle XXI. Un nou teatre i un nou conservatori. No sé si us en recordeu d'aquella ciutat de la música que tant se'n va parlar fa uns anys i que segueix aturant. A hores d'ara és urgent. El projecte engloba al mateix temps teatre d'òpera i conservatori de música en millors prestacions. La foràndula s'ha fet vella, les condicions tècniques estan obsoletes i les dificultats per portar a bon port les representacions cada dia són més. Ens calen estructures modernes i més grans per poder desenvolupar la nostra activitat artística amb totes les noves tecnologies i també cal millorar tota la part per acollir acuradament el públic. Els sabadellencs tenim un terreny a davant del centre Inglés, el Port Inglés, que està esperant que alguna maquineta de l'imaginació i comenci a fer forats
ha de ser un motor econòmic, social i, òbviament, cultural. Estimo molt la meva ciutat i em sento molt orgullosa de tot el que s'ha aconseguit amb aquella bona idea inicial. Hem donat feina i potenciat perquè el talent de músics, cantants de la ciutat, catalans, espanyols, gràcies a aquesta realitat. Tot això no hauria estat possible, ja acabo, sense el recolzament del meu marit, el doctor Bandoleu, que ens va deixar el passat febrer. I també és agrair a tota la meva junta que m'ha recolzat en totes les idees que he experimentat durant aquest any. Gràcies a tots i a totes, i especialment al Banc Sabadell, que sempre tant com vulgueu, cridant, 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 cridant.